hem recollit totes les aportacions de la gent que ha participat en les àrees de treball, elaborant un manifest que reculli la diagnosi que fem de com està avui en dia la nostra ciutat i quins són els punts principals a afrontar a partir d'ara. Aquest manifest vol ser una síntesi de veus diverses i plurals, gent que viu i treballa a Roses i que la veu des de punts de vista i perspectives molt diferents. I per donar veu a tota aquesta gent, hem seleccionat algunes de les persones que han ajudat a fer-los possibles. Si us plau, que surtin a l'escenari en Miquel Gómez, la Safa Hamdawi, l'Eva Bueno i la Glòria Roura. Un jutjat canviant el dia, una mirada, un somriure, és un instant, un moment, i ja ho veus tot diferent, i el cos et omple de vida, de cop torna. Impulsors d'aquest manifest, apostem per la creació d'una candidatura amb vocació municipalista a Roses, que aglutini persones i sensibilitats diverses, amb capacitats de proposar a la ciutadania un projecte integral de vila republicana, socialment cohesionada, humanament diversa, econòmicament competitiva, fermament empordanesa i sentimentalment orgullosa, així com també un equip humà amb capacitat per liderar aquest canvi des de les institucions municipals. En els darrers anys hem observat com Roses ha anat patint una pèrdua d'ambició per part de l'administració local, una desacceleració econòmica i una desafecció creixent entre la ciutadania. Tot això enmig d'un context social dur que ha produït el creixement de les desigualtats i les injustícies socials a les nostres viles i barris. Volem recuperar l'orgull de ser rosinc i volem fer-ho de manera col·lectiva, que els ciutadans i ciutadanes tinguin un paper protagonista en el disseny de les polítiques públiques i que paraules com participació o transparència no sonin buides de contingut. Volem un consistori que governi el servei de tots els ciutadans i ciutadanes. Per aquest motiu, estem fermament convençuts de la necessitat d'articular una candidatura amb vocació majoritària, capaç de liderar un nou govern local, que situï al centre de la política municipal la lluita pel progrés social, el desenvolupament econòmic, la sostenibilitat i la preservació del territori, la transparència en la governabilitat i l'empoderament ciutadà, un projecte i una candidatura que la gent d'Esquerra Republicana ofereix al poble de Roses. Ara, una ciutat de tots els rosincs i rosinques que sentim seva i de la que puguin ser protagonistes. Una Roses construïda i pensada per als prop de 20.000 ciutadans i amb els mecanismes necessaris perquè tothom pugui influir en l'orientació i les prioritats de la gestió dels recursos públics. Ara, pensar la vila des de tots els seus barris i no només des del centre, perquè les urbanitzacions són també part de la nostra vila i tenen dret a infraestructures i serveis de qualitat, un adequat servei de neteja i recollida de residus i a uns bons accessos. Ara, polítiques sostenibles per garantir un desenvolupament econòmic, turístic i urbanístic a través d'un model que garanteixi una relació responsable i respectuosa amb el territori. També la capacitat de guanyar-se la vida de les generacions futures. Ara, potenciar els nostres valors minoritzats, el nostre patrimoni històric, els nostres paisatges i el nostre entorn natural han de ser la punta de llança de la nostra oferta turística al món, per complementar el turisme de sol i platja amb el turisme cultural, esportiu i natural. Ara, lluitar incansablement per la justícia social, a través d'un model econòmic just que generi valor afegit, del foment de la creació de llocs de treball de qualitat i del suport a les persones en situació de vulnerabilitat, perquè tothom tingui accés a les eines que li permetin desenvolupar una vida digna. Ara, defensa dels drets de tots, del col·lectiu LGTBI, de les persones migrades, de la gent gran, de les persones amb capacitats i funcionalitats diverses, dels infants i els joves que volen emancipar-se i construir el seu projecte vital a Roses, una ciutat inclusiva, acollidora i solidària, que garanteixi els drets de ciutadania de tothom que hi visqui. Ara, polítiques feministes, per la plena igualtat de drets i condicions de vida entre homes i dones, per una societat lliure d'opressions, d'explotació i violències masclistes. Ara, compromís republicà, per respecte als drets civils i polítiques de tots els ciutadans i la conquesta de les eines que ens permetin construir un nou país i millorar les condicions de vida de la seva gent. Ara, Roses.